El portaveu de l'Ajuntament de Palma, Julio Martínez, s'ha donat a conèixer avui el nom de les persones que formaran l'organigrama del nou equip de govern municipal. La Junta Extraordinària, que va tenir lloc ahir, es va dedicar sobretot a cessar els regidors i coordinadors i anomenar els nous alts càrrecs que els substituiran. El nou portaveu de l'equip municipal ha insistit en la necessitat d'aplicar mesures d'austeritat. Per això ja ha avançat que els coordinadors d'algunes àrees delegades s'encarregaran també de la direcció de bona part de les empreses públiques municipals. Un tema, però, que encara està pendent de tancar. El que sí està decidit és el nou organigrama. Álvaro Gijón ocuparà una de les àrees més importants. S'encarregarà de l'àrea de coordinació municipal i turisme. Qui fins ara està regidora a l'oposició, Sandra Fernández, durà benestar social, immigració i participació. L'àrea de funció pública i govern interior serà dirigida per Irene Sangil, mentre que infraestructures i coordinació territorial estarà encapçalada per Sebastià Sansó. D'altra banda, Andreu Guarau s'encarregarà de dur endavant l'àrea de medi ambient i Fernando Gilet, el Departament de Cultura i Esports. Finalment, una altra de les àrees importants, urbanisme i habitatge, serà per Jesús Valls.